Hola a tots i a totes, avui anem a treballar una miqueta més en profunditat el que són els sintagmes, per tal de que pugueu reconèixer-los més fàcilment i pugueu analitzar-los dins d'una oració. Així que començarem repassant què és un sintagma. Recordeu que un sintagma és una agrupació de paraules. I aquestes agrupacions, els sintagmes, formaran part del que acabarà sent un enunciat, una frase o bé una oració amb un significat comunicatiu complet. Aleshores, quan vos trobeu davant d'un text, veureu que aquest està format per oracions que tenen un sentit comunicatiu complet i es separen les unes de les altres mitjançant un punt i seguit o un punt i a part. Quan analitzem les oracions, veiem que aquestes estan formades per sintagmes. I els sintagmes, com hem dit anteriorment, són agrupacions de paraules. Depenent del tipus de paraules que formen el sintagma, trobarem sintagmes nominals, sintagmes adjectivals, verbals, preposicionals o adverbials. Com podem saber de quin tipus estem parlant? Aleshores haurem d'analitzar les paraules que el formen, com hem dit. Sobretot la paraula més important, la que tingui més càrrega significativa a la que ens referim, que anomenarem nucli. La paraula més important d'aquest grup de paraules l'haurem d'analitzar morfològica i lèxicament, tal com hem anat fent en el primer i en el segon trimestre. Recordeu que hem fet anàlisis morfosintàctics dels substantius determinants, adjectius, pronoms, preposicions, verbs, adverbis, conjuncions i interjeccions. Totes aquestes categories lèxiques i gramaticals les hem anat treballant al llarg del primer i segon trimestre. Recordo com, per exemple, el substantiu hem vist que són paraules que designen a persones, animals, coses, idees, sentiments, i aleshores les podem classificar en noms comuns o propis, en noms concrets o abstractes, en noms que poden ser també individuals o col·lectius. De la mateixa manera també que hem anat treballant els determinants, adjectius, pronoms i tota la resta de categories lèxiques i gramaticals. Així que us recomanem que per seguir endavant reviseu bé i recordeu totes aquelles categories lèxiques i les paraules que conformen per tal que pugueu reconèixer millor el nucli del sintagma i pugueu classificar el sintagma correctament. Així que, com hem dit, el més important és buscar el nucli, però fixeu-vos que de vegades hem dit que és un grup de paraules, però de vegades només el nucli ja ens donarà la referència exacta a quina paraula i a quina categoria gramatical i no caldria ninguna altra paraula com a complement. Seria el cas, per exemple, de Jaume. Jaume, com a paraula, és un substantiu propi, ja ens designa alguna cosa, no ens cal afegir ningú altre complement. Per tant, Jaume ja podria ser un sintagma nominal. Ara bé, si veiem el següent exemple, el xiquet, així haurem de buscar primer el nucli, la paraula més important. En aquest cas serà xiquet. I xiquet és un substantiu també, com Jaume, però en aquest cas és un substantiu, és un nom comú, al qual complementem posant-li davant un determinant, un article, el. D'acord? Que aquest determinant, aquest article, el que fa és que ens delimita més el substantiu. Per tant, el xiquet formarà part d'un sintagma nominal. Més endavant veurem exactament com es forma el sintagma nominal. Però el que hem de veure clarament és que hem de buscar el seu nucli. Una altra paraula, per exemple, per analitzar podria ser canta. Canta, recordeu que és un verb. Aleshores estaríem parlant d'un sintagma verbal. Però canta per si mateix ens falta informació a la que podem complementar dient una cançó. Aleshores, una cançó seria el complement, actua com a complement del verb. I per tant, canta una cançó seria un sintagma verbal en el qual canta seria el nucli i una cançó seria el complement del sintagma verbal. Si vos fixeu, així podríem tindre una oració. Si complementem i si unim el sintagma nominal amb el sintagma verbal. Podríem fer Jaume canta una cançó o fins i tot també podríem fer el xiquet canta una cançó. Per tant, recordeu que cada sintagma té un nucli i que en funció
de quina categoria gramatical siga la paraula més important, el nucli, li donarem nom al sintagma. Farem un altre exemple amb el verb, per exemple, compra. Comprar, com hem dit, també serà un verb, del verb comprar, recordeu el seu infinitiu. Necessitarem complementar-lo. Compra un paquet de fulls blancs. Un paquet de fulls blaus en aquest cas actuaria com a complement. I fins ací no caldria seguir endavant, ja hauríem delimitat els sintagmes més importants. Ara bé, cal ampliar una miqueta més la informació i així ja ho sabreu per a cursos següents, que dins dels sintagmes, dins de cada sintagma podem trobar més sintagmes, que són els que actuen com a complement. Per exemple, en comprar un paquet de fulls, compra és la paraula més important, el que li dona nom al sintagma verbal. Un paquet de fulls blancs actuarà com a complement, però dins d'un paquet de fulls blancs considerem que paquet és la següent paraula més important. I paquet és un substantiu, és un nom comú, precedit d'un determinant, un numeral, que ens quantifica quants paquets, en aquest cas un paquet. Per tant, tindríem un paquet nucli, determinant, i de fulls blancs seria el complement del nom. Però en aquest cas el complement del nom és un sintagma preposicional, perquè va començar amb una preposició de fulls blancs. Així que si us adoneu, dins de cada sintagma podem anar trobant més sintagmes, podem anar desgranant cada paraula per fer el seu anàlisi morfosintàctic. Així que fulls blancs podríem seguir, fulls seria el nucli, de blancs tindríem un sintagma nominal, també dins d'aquest sintagma preposicional. Sembla que sigui una miqueta complicat quan veiem aquesta frase sencera, el xiquet compra un paquet de fulls blancs, però si recordem cada classificació que tenim de les paraules, com es classifiquen i quina anàlisi morfosintaxis podem fer, ens resultarà molt més fàcil i podrem anar desgranant com igual feu quan treballeu en matemàtiques les equacions. Així que anem a seguir una miqueta més detingudament per a veure com s'articulen cada un dels sintagmes. Recordeu, sintagma nominal, que l'acabem de veure, el nucli és un substantiu. Aquesta podria ser la seva fórmula per a que ens en recordem. Podria constar d'un determinant, mireu que està entre parèntesis, això vol dir que és optatiu, podem trobar-lo o no. Està format després per un nucli, aquest sí que és important i ha d'estar sempre per a que hi hagi un sintagma nominal, i després es pot complementar amb un complement del nom. El complement del nom pot ser un sintagma adjectival, un adverbial o un preposicional, com hem vist en l'oració anterior. Posem un exemple, el cotxe blau. Primer de tot hem de buscar la paraula més important, el nucli. En aquest cas és cotxe, és un substantiu, per això hem dit que és un sintagma nominal. El és el determinant i blau serà el complement del nom, que en aquest cas és un adjectiu. Un altre exemple, per exemple, tenim un llibre de matemàtiques. En aquest cas busquem la paraula més important a la que es referís, llibre. Veiem com tenim davant del llibre un determinant i de matemàtiques tornem a tindre un sintagma preposicional que actua com a complement del llibre, com a complement del nom. Una vegada que ens quede més clar el sintagma nominal, passem a revisar i analitzar en més profunditat el sintagma preposicional, que ja ens ha dit un parell de vegades. El sintagma preposicional, el més important, és que la paraula més important de la qual està format, el seu nucli, és la preposició. I fixeu-vos, així com el sintagma nominal així pot estar precedit per un determinant, el sintagma preposicional sempre comença per una preposició i després sempre va acompanyat o bé d'un sintagma adjectival o d'un sintagma adverbial, però la majoria de vegades va acompanyant a un sintagma nominal. Exemple, a casa. Ben fàcil, preposició a, que acompanya a un substantiu, a un nom. A casa tenim el sintagma preposicional.
Una vegada revisat el sintagma preposicional, recordeu, el nucli és la preposició i sempre abans de la preposició no hi ha cap paraula que complemente aquest nucli, ni que l'especifique ni el modifique. En canvi, sí que ha de tenir al darrere o bé un sintagma nominal, un sintagma adjectival o un adverbial, que sempre van precedits per la preposició. Continuem amb el sintagma adjectival. En el sintagma adjectival, la paraula més important, el seu nucli, serà un adjectiu. I pot anar precedit per el que veureu al vostre llibre que posa modificadors, però en altres llibres ens ho marca com a especificador, seria el mateix, o després, en la part dreta, amb els complements de l'adjectiu. Recordeu, a l'esquerra del nucli trobarem modificadors o especificadors, qualsevol de les dues maneres els podem anomenar. Generalment seran adverbis de més, molt, i a la dreta trobarem els complements de l'adjectiu. Pot ser un sintagma preposicional, com el que hem vist abans. Més gran de la caixa, la paraula més important en aquest cas serà gran, que serà el nucli, que és un adjectiu, anirà precedit per un adverbi, més, i de la caixa un sintagma preposicional. Així que recordem, el sintagma adjectival, el seu nucli, és un adjectiu i pot anar precedit per un modificador o especificador. En el vostre llibre recordeu que posa modificador, però també el podem anomenar especificador, i pot anar a la part dreta complementat per qualsevol paraula que complementi l'adjectiu. En aquest cas, un sintagma preposicional de la caixa. Seguim ara amb el sintagma adverbial. Fixeu-vos en el sintagma adverbial, el més important és que la paraula que serà més important és un adverbi i manté la mateixa estructura que el sintagma adjectival. Podem trobar a la part esquerra un modificador o especificador i a la part dreta el complement, en aquest cas, de l'adverbi. Posarem un exemple, molt lluny de casa. En aquest cas, la paraula més important és lluny, la que té més importància de totes aquestes, perquè la resta actuen en funció del nucli, de l'adverbi. Molt, en aquest cas, és un altre adverbi que ens especifica una miqueta més, i de casa és un altre sintagma preposicional. Seguim, per últim, en el sintagma verbal. El sintagma verbal és un dels més importants que heu de saber identificar, ja que després, quan analitzarem les oracions, és el que formarà el predicat de l'oració i es considera un dels elements més importants de la frase, ja que sense ell només hi hauria un enunciat o un sintagma aïllat. Així que és molt important que aprenguem a diferenciar-los bé i que recordeu tots els verbs, totes les terminacions i les conjugacions per a poder identificar-los. Si vos doneu compte, també manté la mateixa estructura que el sintagma adjectival i adverbial, però en el sintagma verbal generalment no trobarem els modificadors o especificadors. Però pot haver alguna excepció en la que hi hagi algun adverbi, com en l'exemple que veurem a continuació. En este és un sintagma verbal, que és el que generalment vos trobareu. Comença amb el seu nucli, amb el verb, estic, del verb estar. Molt contenta, el complement del verb. Però tenim aquest altre exemple on sí que veiem que manté la mateixa estructura, pot mantenir la mateixa estructura que el sintagma adverbial i adjectival, ja que davant del seu nucli tenim un adverbi, no, de negació. En aquest cas actua com a modificador o especificador i el complementa a la part dreta amb tard. Aleshores, ja hem repassat una miqueta tots els sintagmes en més profunditat. Recordeu que el sintagma verbal, adverbial i adjectival, fixeu-vos que tenen una miqueta la mateixa estructura, tot i que el sintagma verbal generalment no portarà ningú modificador, sempre començarà en el verb, excepte en alguns casos que pot portar un adverbi. Que el sintagma preposicional comença sempre amb una preposició i va acompanyant
o bé el nom, l'adjectiu o l'adverbi, i que el sintagma nominal pot anar precedit d'un determinant i pot anar acompanyat d'un complement del nom. Així que el més important de tot és que seguiu repassant en la classificació i en les categories lèxiques i gramaticals de les paraules per tal de que sigui més fàcil reconèixer quin tipus de paraula és la més important que heu detectat de l'exemple o del que hagueu de crear per a poder classificar-les i reconèixer-les una miqueta millor, ja siga dins d'una frase, d'un text o ja siga quan vosaltres en creeu alguna. Molts ànims!